Bé, bona tarda, companys i companyes. Avui és veritat que obrim el debat d'aquest congrés, tots els que tenim la màxima responsabilitat de representar-lo, el màxim honor de representar-lo, com ha estat el cas del Miquel, com és el meu cas o com serà el cas del Ferran després. Però els autèntics protagonistes d'aquest congrés, els autèntics líders d'aquest partit sou vosaltres. Sou la gent del partit, de la federació, que ha estat durant els darrers anys passant una de les èpoques més complicades i més difícils i amb més reptes que hem tingut a la nostra història moderna. Aguantant la bandera d'una idea de ciutat oberta, inclusiva, transformadora, valenta, orgullosa, que és la que sempre ha representat el socialisme barceloní a la nostra ciutat. Gràcies per la feina feta durant aquests anys, gràcies per haver representat amb tanta solvència, amb tant orgull i amb tanta dignitat les nostres idees i els nostres valors. Avui per nosaltres és un dia feliç. Ho és per la ciutat. I també vull estendre aquest agraïment no només al conjunt de la militància de la Federació, de la militància socialista de Barcelona, sinó al conjunt dels ciutadans i de les ciutadanes que ens van fer confiança en les darreres eleccions i que efectivament van ser el doble de les quals ho havien fet feia només 4 anys. Perquè estic convençut que avui molta d'aquesta gent que ens va fer confiança, ara fa encara no un any, volia el que avui ha passat al plenari municipal. Volia que Barcelona tornés a tenir un govern progressista que posés Barcelona per sobre de tot. Volia que hi hagués a l'Ajuntament un govern amb una idea i una visió de la ciutat clara i que posés tot de la seva part per dur-ho a la pràctica. Volia un Ajuntament i un govern progressista que posés Barcelona per sobre de tot i que tingués la capacitat de dialogar i d'arribar a grans acords de ciutat. I avui ho hem fet. Avui, companys i companyes, per primera vegada després de 6 anys, Barcelona torna a tenir un pressupost municipal que és no només un pressupost, la qual cosa avui, com ha dit el Miquel, en moltes institucions és una novetat, sinó que és el símbol i l'instrument més important que tindrem per fer les polítiques de transformació en favor de la igualtat social, en favor de la lluita contra el canvi climàtic i una prosperitat inclusiva a la ciutat de Barcelona. Avui s'ha fet realitat aquest gran acord, aquest gran pacte que, insisteixo, dona compte, respon als nostres compromisos electorals de que la ciutat havia de ser ben governada, havia de ser posada per sobre d'altres consideracions, per suposat, per sobre de la lògica del procés que havia bloquejat i que bloqueja encara les institucions catalanes i el propi Ajuntament. Per això, avui ha estat un gran dia a l'Ajuntament i també perquè hem alineat la ciutat amb els objectius de l'Agenda 2030 de Nacions Unides, posant a Barcelona on li correspon com una ciutat avançada des del punt de vista del creixement inclusiu, de la lluita contra les desigualtats i de la lluita contra el canvi climàtic. Us donava les gràcies i us dono les gràcies des del principi per haver estat des del minut zero i en els temps més difícils tirant endavant aquest projecte. Ara és veritat que som molts més. Després el Carlos ens ho explicarà, a l'informe de gestió i el Ferran, als quals, per cert, vull demanar un fort aplaudiment per la feina que han fet durant aquest període. És veritat que ara som molts més, però jo vull recordar els que sempre han estat quan érem molts menys. Insisteixo, ara som molts més perquè el partit ha crescut i s'ha desenvolupat, però jo vull tenir un record especial per a aquells que heu estat al peu del carrer, al peu del canó, quan érem molts menys. Moltes gràcies a tots vosaltres també, especialment. Us deia que la nostra opció de govern progressista, de govern dialogant, de govern d'amplis acords, avui ho ha vist en fets, amb un pressupost que passa ja dels 3.000 milions d'euros,
que suposa un creixement del 15% en el pressupost municipal, perquè el que volem fer són polítiques transformadores de la realitat. No volem fer polítiques retòriques sobre la realitat, sinó transformadores de la realitat. Perquè hem alineat les prioritats del govern municipal, d'aquest govern progressista de coalició, dialogant, obert als acords del conjunt de les forces polítiques de l'Ajuntament. Per cert, és veritat que aquest pressupost té una majoria inèdita en la història democràtica de l'Ajuntament de Barcelona, però aquest era un plantejament que havíem fet obert a tots els grups, perquè nosaltres sempre hem mantingut que quan es parla de la ciutat de Barcelona, trobar acords és possible. Si només pensem en els interessos dels veïns i les veïnes, dels barris, de la cultura, dels esports, de l'economia de la ciutat, és possible trobar acords. I els únics que no volen arribar a acords són els que avui han anunciat que volen fer unes candidatures unitàries. Perquè la dreta només sap parlar i pactar amb la dreta, o pitjor encara, amb l'ultradreta. I això és el que aquí a Barcelona no ha passat. Aquí hem aconseguit fer un acord d'ampli espectre amb tots aquells que han volgut acordar amb nosaltres aquest pressupost i la governabilitat de la ciutat. I insisteixo, això feia massa temps que no es feia. Governar la ciutat i governar amb la ciutat. Això també forma part del nostre ADN. Aquí tenim una bona representació de la societat civil, de les entitats, de les treballadores d'habitacions d'hotel, dels sindicats de classe, de les entitats comercials, de l'altre dia el cercle financer també, amb bona part de l'empresariat i els emprenedors de la ciutat. Nosaltres volem governar amb la gent, amb tota la gent. I una part de Barcelona no exclou l'altra part de Barcelona. I una mirada d'una Barcelona oberta, global, valenta, cosmopolita, orgullosa, no és incompatible amb la Barcelona concreta dels barris, de les demandes dels veïns, de les reivindicacions, de les transformacions petites de la ciutat. Són dues cares de la mateixa Barcelona. I l'èxit de la nostra ciutat i l'èxit que hem tingut nosaltres governant aquesta ciutat ha sigut tenir present tota la ciutat i governar per tota la ciutat. I us posaré un exemple. Ahir mateix, després de fer aquest anunci que comentava tan amablement el primer secretari sobre el pla econòmic per la ciutat, evidentment que hem parlat amb emprenedors, amb empreses que ens volen instal·lar a la ciutat, que volen crear llocs de treball en els sectors que són el futur de l'economia de la ciutat, com és l'economia verda, l'economia digital, però després, per la tarda, el dia següent per la tarda, vaig anar a parlar amb els veïns del Bon Pastor. Aquí estan els companys de Sant Andreu que ens van acompanyar a la reunió. I vam anar a parlar amb els veïns del Bon Pastor perquè a l'antiga Mercedes, que és un espai que està preparat per ser un espai de transformació econòmica, a nosaltres ens preocupa i ens preocupava abans d'ahir, ara una mica menys, quina era l'opinió i el sentir de la gent del barri davant la transformació que és imminent, imminent vol dir un parell d'anys, d'aquest espai econòmic. I vaig tenir una agradable sorpresa quan vaig descobrir que allò que em demanaven els veïns i les veïnes, per cert, treballadors, molts antics treballadors de la Mercedes o de les empreses de l'automoció, de la Pegaso, de la indústria, diguem-ne, automovilística de la ciutat, em deien, no, aquí tiene que venir la nueva economía. Esa que estáis haciendo en el 22 arroba la queremos también aquí. Porque queremos que nuestros hijos trabajen en el barrio. Porque queremos estar a 15 minutos a pie de donde vivimos. Porque queremos tener oportunidades en nuestra ciudad y porque la ciudad es para vivir, pero también es para trabajar. Y nosotros queremos, porque venimos de ahí, porque nosotros vinimos a trabajar a Barcelona, a levantar esta ciudad y queremos ver cómo prospera en favor de todos y claro que queremos actividad econòmica en nuestra ciudad y en este polígono. Era exactament, dit amb altres paraules, del que 24 hores abans em deien molts emprenedors, moltes startups de caràcter tecnològic a la ciutat. Aquest és el miracle de Barcelona. Aquesta és la força que té aquesta ciutat. D'encarar reptes col·lectius amb mirades molt diferents i amb un govern municipal plural, obert, valent, decidit, que tingui la capacitat de representar-ho. Jo deia a la conferència, es veu que va ser bastanta fortuna, l'expressió que hem d'abandonar la nostàlgia dels temps millors, que hem de deixar la melangia, aquesta que ens ha envaït en aquests darrers 10 anys de procés que ha fet bloquejar i perdre molt temps i moltes energies a molta gent, i que hem de recuperar l'ambició.
l'ambició i la il·lusió. L'ambició per una millor Barcelona i la il·lusió de la Barcelona que somiem. I aquesta ambició vol dir que la ciutat inicia una nova etapa en aquest pressupost de transformació progressista, inclusiva, plural, diversa, però que també vol jugar un paper a Europa, a Espanya i a la regió metropolitana. La millor Barcelona és la Barcelona que també es projecta més enllà de les fronteres del nostre municipi. És la Barcelona que ha de proposar, com farem en aquest congrés, que l'àrea metropolitana de Barcelona s'ha d'estendre, que ha de créixer, que s'ha d'enfortir la metròpolis que és Barcelona, sumant, si així ho volen i ho decidim, els municipis del Vallès Occidental, del Vallès Oriental i del Maresme, fent que la Barcelona real, la Barcelona metropolitana regional, tingui una expressió política amb un govern metropolità més ampli, però també amb més competències. Per exemple, en matèria d'habitatge, no podrem resoldre sols el repte tan brutal que tenim en aquests moments amb el tema de l'habitatge i que, per cert, sobretot afecta els joves i a les famílies treballadores. Perquè les polítiques d'habitatge les hem de reenfocar per donar resposta a la demanda que hi ha dels joves i a les famílies treballadores. I no ho podrem fer si no tenim un gran instrument de transformació urbana que és l'àrea metropolitana, la regió metropolitana, amb més competències. I si cal, jo ho vaig dir en campanya, i els ajuntaments hem de cedir competències a l'àrea metropolitana, fem-ho. Però donem el poder i la capacitat a l'àmbit territorial on rau la solució de molts dels reptes que tenim en aquests moments. En termes mediambientals, en termes de transport, que ja és metropolità, però també en matèries socials, com és el cas de l'habitatge. Parlo d'ambició, parlo de transcendir el municipi, de projectar la idea d'aquesta Barcelona ambiciosa i il·lusionant, i ho hem de fer també a Espanya. I ho hem de fer també a Espanya. I ho vaig dir també en campanya, ho hem dit a les nostres intervencions, li hem dit al president del govern, nosaltres volem ser també cocapital d'Espanya. Volem compartir lideratge en el conjunt de l'Estat en matèries com és l'economia, com és la cultura, com és la ciència. Perquè Barcelona té la capacitat i la potència de fer-ho i perquè ho vol compartir amb el conjunt d'Espanya. No es tracta de fer una competició infantil, diguem-ne, i ridícula, com la que vam veure fa uns dies amb les declaracions de la senyora Ayuso en relació al Mobile. Això és ridícul i és infantil. Nosaltres podem ser molt competitius i podem compartir amb el conjunt d'Espanya lideratge en matèria cultural, digital, d'economia verda, de ciència, amb el conjunt d'Espanya. I ho volem fer. I ho hem de dir que ho volem fer i ho volem compartir amb el conjunt del país. I volem recuperar la idea d'aquesta Barcelona oberta, líder de l'Euromediterrània, que també era una idea molt forta que va presidir les relacions internacionals de la nostra ciutat i que s'ha anat esvaint, que s'ha anat perdent amb aquests anys de procés. Hem de defensar aquesta idea de la Barcelona amb capitalitats, de la Barcelona amb motors, de la Barcelona amb il·lusió, amb ambició, sempre al servei del benestar de la gent. Us deia que d'aquest congrés esperem idees, propostes i muscular, perquè el projecte del partit per nosaltres a l'Ajuntament és fonamental per fer la interlocució amb els nostres veïns i veïnes, com vam fer ahir al Bon Pastor, per tenir la capacitat de proposta cap al grup municipal, per tenir, en definitiva, la capacitat de connectar i representar a la gent. Jo me'n recordo fa uns anys, ho parlàvem amb el Carles Martí, quan dèiem, no fa tant, bueno sí, ja fa, més de 10 anys, que d'allò del que havia d'estar més orgullós el PSC és de ser el partit que més s'assembla al país o a la ciutat. És ser el partit de la gent. És connectar amb les aspiracions, les il·lusions, les esperances, els anhels de la gent. És tornar a ser el partit de la gent. Aquest és el màxim, diguem-ne, el màxim èxit que ha tingut el nostre partit, perquè quan ho ha fet, ha guanyat.
i ha mantingut hegemonies durant molts anys, perquè hem connectat amb això. Nosaltres, des del grup municipal, i vull aprofitar també per recordar la bona feina que estem fent el conjunt del grup municipal en el govern de la ciutat, veig a la Laia i a la Montse, suposo que els regidors estaran per aquí perquè em dic que vinguessin tots, nosaltres necessitem l'empenta del partit i de la federació i necessitem aquesta capacitat de connexió i de representació. Amb aquest objectiu, amb el de ser el partit de la gent, farem aquesta represa que ens plantegem avui com a objectiu col·lectiu. Si aconseguim, estem en el bon camí, fer aquesta feina de representació i d'identificació amb la gent, la represa serà un fet. I si la represa és un fet i el PSC torna a tenir les majories i els suports necessaris, tornarem a liderar aquesta ciutat. I com ens vam comprometre també en les darreres eleccions, farem que torni, perquè ja ha començat, que torni la millor Barcelona. Moltes gràcies, companys i companyes. Bon congrés.